A veure, aplaudiu. Feu un aplaudiment. Sou del món educatiu. Això us ho garanteixo. Això ho fas a un altre lloc i la gent no ho pilla tant. Molt bé. Farem una cosa. Aquí farem dos grups. Mira, fins amb ell. Aquí és un grup i aquí un altre. D'acord? Aplaudiu. Molt bé. 1, 2 i 3. 3 està inquiet, perquè no he dit res. Els 3 estan patint perquè no els he dit el que han de fer. Suposo que haurem d'aplaudir o no. Potser hem de ballar, no ho saben. Hi ha certa inquietud. Amb aquests he practicat una mica, amb aquests no gaire perquè tenien referència, amb aquells no els he dit res. Però estem fent la mateixa activitat, no ho sabem encara. Jo ara diré uns números. I, segons us sentiu al·ludides, aplaudiu o no. El 12. Sou de pensament lateral, El 23. Estem canviant el criteri, però bueno, m'agrada. L'11. El 213. Val, molt bé. Esteu espesitos, diu. Mireu, aquesta activitat era un xurro. Estem d'acord? Val, em serveix d'exemple, Sé fer coses millors. Conclusions després de fer una activitat amb els docents. La sensació d'aplaudir no ha funcionat. No ha funcionat. La gent no està preparada. No forma part de les seves competències. Hem de fer una formació per aprendre a aplaudir. Hòstia, quin avallot, no? Jo no l'he portat, He portat els micos, ara ho explicaré. Llavors, què ha passat aquí? Què ha passat aquí? El que ha passat aquí, permeteu-me l'exemple, és que jo ho he fet fatal. Com a director, ho he fet malament. L'activitat no era la bomba, però és que a més ho he explicat malament. Ha faltat informació. He desconcertat a molta gent. Hi ha gent que ha aplaudit quan no li tocava. Hi ha gent que li ha semblat, la primera ronda no us ha semblat que els números fossin per picar. A la segona sí. Era molt simple aquesta activitat si l'hagués explicat bé. Diu, home, Pau, t'estàs passant, no ho fem tan malament. Que no. Jo he estat a equips directius i escoles, Allà callava. Per què, si no? Però és a dir, és un exemple molt tonto, però això és el nostre dia a dia, I llavors, quan fem aquestes coses i diem, escolta, l'altre dia, reunió d'equip directiu, l'altre dia, amb el claustre, vam estar fent allò, i no ho saben, hem de fer formació, hem de fer una guia, hem de fer uns vídeos, hem de fer tal. Bé, a vegades sí, però a vegades poder hauríem de dir, escolta, ho vam fer malament, no ho vam saber explicar. Aquesta autocrítica és escassa en general a la societat i en els equips directius, cadascú ho sabrà, costa dir-ho inclús, perquè si som 8 directius, qui s'atreveix a dir, escolta, l'activitat d'aplaudir no estava bé. Totes les accions que estem fent col·laterals a partir de no assumir que no ho hem fet bé, irriten el nostre personal, perquè el nostre personal pensa, són inútils. Hauríem de vetllar una mica més per pensar com explicarem allò. Tenim jo diria, una rutina dins del món educatiu que és intentar copiar models comunicatius d'una sessió a l'altra, encara que tinguin objectius diferents, inclús públics diferents.